4 minuts i mig són els que falten per arribar a 2:45 del matí. Seguiu a la sintonia de Ràdio Llavaneres i Ràdio Sambi, escoltant a mig matí, i aquesta sintonia ens indica que ha arribat l'hora de parlar amb la Montse Macanàs del seu i del nostre univers zen. Aquesta secció dintre del nostre programa que cada 2 setmanes és protagonista en aquest temps de ràdio. La tenim ja aquí amb nosaltres i com sempre ens plau rebre-la i saludar-la cordialment. Bon dia, Montse. Bon dia, guapos, bon dia. Has aconseguit que quan sona aquesta música l'atmosfera d'aquest programa canviï i que la fesomia dels que composem l'equip de mig matí doncs també pateixi, jo penso que per bo, una transformació. Ai, que bé. Esperem que la gent que ens escolta a l'altra banda del transistor, a l'altra banda de l'ordinador, doncs rebi els mateixos inputs i li serveixi doncs, d'això d'estar com a mínim durant una estona més bé i anava a dir més positius, entrant ja en el tema d'avui, no? Avui la Montse Macanàs en el seu univers zen ens parlarà d'això que penso que és tan important com és el ser positius, no? Sí, perquè de fet ser positiu a veure, ho diem tots, no? És un efecte molt important tant a nivell físic com mental com emocional, no? Però més enllà d'això no és el fet de pensar en positiu sinó en el d'actuar de manera positiva. Sempre és diferent el que va per una banda pel pensament i el que va a l'hora de bellugar-se i actuar. Exacte, vull dir, hem de tenir una certa coherència fins i tot amb la manera de parlar o quan escolto, no? La meva intenció en escoltar és també des d'un punt de vista més positiu. Hem de ser coherents amb nosaltres mateixos. Clar, si la meva vent va per una banda en el fet de pensar en positiu, però després a l'hora d'executar-ho, a l'hora de verbalitzar-ho, a l'hora d'escoltar-ho, me'n vaig per otros lindes, pues, l'actitud positiva no arriba gaire lluny, no? Es pot confondre el terme optimista amb el terme ser positiu? Mireu, jo quan vaig pensar en fer aquest tema, parlar del ser positiu, de cop em va venir això, no? Ostres, i ser optimista? Llavors, vaig buscar, no? Perquè a mi també em costava una mica de veure la diferència entre els dos, entre les dues paraules en si, no? Llavors, el que vaig veure i ho vaig entendre, el que passa que no sé si serà prou entenedor per vosaltres, perquè jo crec que la línia és una miqueta fina, tot i que són molt diferents, no? Una persona optimista sempre veu les coses d'un aspecte bo, no? D'alguna manera. Però, per exemple, un optimista que vol anar a córrer i està plovent, l'optimista diu, bueno, ja pararà i aniré més endavant, i es queda aquí. No es planteja una altra opció, una altra cosa. En canvi, la persona que pensa en positiu o que és positiva, diu, val, està plovent, bueno, sí que pot ser que pari, però què puc fer mentre plou? Doncs vaig aprofitar, potser per arreglar, el calaix de la cuina que fa temps que no ho miro, perquè en aquesta estona que tenia dedicada potser volia anar a córrer mitja hora, doncs aquesta mitja hora l'aprofito per fer una altra cosa, no? Aquest seria l'aspecte més positiu de la persona. Pot ser aquest avançar-se al futur, en el que esdevindrà, i no esperar a veure què passa. Exacte. Potser l'actitud positiva és com una mica més passiva en aquest sentit, i la positiva és a dir, bueno, doncs amb això que passa, encara que a priori pot semblar negatiu, li vaig a veure la part positiva d'això, no? Per què plou? Doncs què puc fer? Doncs faig una altra cosa, i si a més d'aquí una estona plou, doncs també aniré a córrer, no? I és com sumo més. En els temes que habitualment ens portes, sempre hi ha moments en els que arribem en aquesta línia fina, on la meticulositat és extrema gairebé, i pot ser que ens costi una mica, però tot és un problema d'educació també, d'esforçar-nos-hi, no? Clar, és el voler veure-hi més enllà, no? Que també està bé. Tu et pots quedar molt bé, m'estan dient això, doncs potser hi ha algú que el fet de ser positiu optimista no li interessa molt quina és la diferència. A mi ja m'està bé, doncs, la meva manera de veure les coses. Doncs fantàstic, vull dir, tot està bé. Jo crec que l'interessant d'això és que, si més no, et facin aturar un moment i reflexionis, i t'observis, i a veure doncs, com ho apliques tu, com ho vius tu, més enllà de que després diguis, doncs, vull fer un intent de ser-ho o no, perquè a mi ja m'està bé, potser tinc una visió més pessimista i a mi ja m'està bé, és perfecte. Mentre a tu et funcioni, no hi ha cap problema.
En cas que sí que vulguem, de quina manera integrem el positivisme a la nostra vida? Doncs mira, sobretot amb la intenció. Abans d'entrar en antena ho dèiem amb l'Alfons, no? Que a la vida és molt important el fet de tenir la intenció de fer alguna cosa, com el que diu que vol fer una marató. Si jo em quedo amb les paraules segurament no ho aconseguiré mai, però si tinc la intenció, ja només pel fet de tenir la intenció miraré de buscar un dia d'entrenament, o miraré potser de buscar un nutricionista que m'ajudi amb la dieta perquè pugui córrer millor, potser buscaré també un entrenador personal, em guardaré la data al calendari si veig alguna marató, encara que sigui un any vista, és igual, i ja em començaré a posar la data i faré un planning d'entrenaments, etc, no? Però si jo no poso aquesta intenció i quedo algun dia vull fer la marató, sí, fantàstic, algun dia, però no ens posem una fita, no? Llavors el ser positiu és allò de dir, vinga va, som-hi, no sé si podré, si no podré, em costarà més o em costarà menys, però la meva intenció és aquesta, i de buscar doncs, quins inputs em poden ajudar doncs, per aconseguir la meva fita, que és la de fer la marató, no? Un altre seria també canviant impossibles per possibles, moltes vegades sense donar-nos compte en la nostra manera de fer o de dir és sempre, ai, és que no, és impossible, és com, doncs intenta canviar-ho. La possibilitat sempre hi és i depèn de tu. Llavors, que ho aconsegueixis o no, ja veurem què passarà, però de moment intenta canviar això, no? I un altre és reconeixent les virtuts, que ens és molt difícil reconèixer les virtuts. Sempre tendim a mirar quin defecte tinc o quina cosa no funciona, i està molt bé, però això ja ho coneixem, ja ens ho sabem. Doncs quina és la part, què tinc de bo en mi, no? Què és el que em caracteritza, de què em sento superorgullós de com soc? I felicitant-me i aprovant-me perquè sóc així, no? No és, vull dir, sovint jo m'imagino en una entrevista de feina la pregunta aquesta de digues 3 coses bones i 3 coses dolentes de tu. Normalment les coses dolentes ens és molt fàcil de dir-les, però les que són bones sempre costa més. Sí, perquè tendim a magnificar les coses que d'alguna manera no ens agraden tant. I a mi tampoc m'agrada dir dolentes, simplement són coses que per tu doncs, no estan prou bé i t'agradaria millorar-les, no? I sempre tirem aquí, però fixa't també una cosa, que de vegades ens pregunten 3 coses dolentes i a vegades dintre nostre les sabem, però verbalitzar-les és una altra història. Perquè ser capaç de dir, potser doncs, que sóc jo que soc una persona doncs, que sóc un pèl orgullós, clar, és que si ho dic l'altra persona pensarà o dirà o no sé què i ja estic entrant amb el jutge. Com ho dic, quines paraules utilitzo... Sí. De quina manera, perquè l'altre no soni malament i ja no em posi l'etiqueta i digui de mi... No, si t'ho estan demanant i ho reconeixen, digue-ho, és igual com soni. I a més, quan ho verbalitzes per primera vegada, és com, quin pes m'he tret de sobre, no? Sí. Realment m'escolto i ho dic, i a partir d'aquí pots començar... A més, si no ho verbalitzes, després és molt difícil fer el canvi, perquè no ho estic exterioritzant i queda dintre amagat. Llavors, jo per fer qualsevol cosa ho he de treure de la caixa, no? Vull canviar la roba d'armari, vull mirar a veure si està passada de moda, doncs si no vas a l'armari, obres la porta i realment la treus de l'armari i mires, poca cosa sabràs si vas passant la roba així entremig amb el penjador, si allò està bé o no està bé, o t'agrada o no t'agrada, no? Un dels principals inconvenients en canviar aquests impossibles per possibles a vegades és, ho hem parlat també en altres programes, aquell entorn que ens envolta, aquelles relacions que dèiem tòxiques, però que tu vas dir no recomanables, si no m'equivoco. Poc convenients. Poc convenients. Pot ser una tanca difícil de superar a l'hora de convertir-ho impossible en possible? Clar, per nosaltres sí, penso que és molt difícil perquè sobretot quan jo no em sento fort en mi mateix, quan jo em sento empoderat i confio en mi, que el meu entorn tendeixi a posar-m'ho més difícil o a penjar-me l'etiqueta de l'impossible al damunt, si jo estic fort i jo tinc la intenció, jo estic convençut i crec en mi, potser em sonarà o me l'escoltaré perquè depèn de qui m'ho diguis, com, no? Prestes atenció, però després, doncs, bueno, és igual, t'agraeixo el teu comentari, però jo penso que és possible. Ara, si jo no estic prou fort, si jo no confio prou en mi, clar, quan algú m'ho col·loca al damunt, pam, això és impossible, i jo estic en aquell moment d'impàs, no, de treballar, de canvis, d'observar que potser és un patró que la persona que m'està dient és impossible, és que per ella és impossible, i potser no s'ha plantejat mai o la mateixa pot fer-ho, i llavors a vegades des de l'amor, perquè no oblidem mai que encara que ens estiguin penjant alguna cosa negatiu o ens estiguin impossibilitant a l'avançar en el camí, la persona que ens ho diu perquè ens estima.
això encara a vegades complica més que, la situació. Clar, perquè aquella la seva manera és perquè si no et va bé doncs que no te'n vagis avall, que no t'enfonsis, clar, i llavors des d'aquesta protecció extrema, des d'aquest amor que potser a nosaltres no ens convé, però bueno, ella ho està fent com millor pot, que nosaltres ens quedem allà i ja no ho fem. Jo voldria preguntar-te, Montse, com podem ser positius davant d'una situació molt negativa i tràgica, ara em posaré en el pitjor dels casos, com és la mort d'un familiar. Com podem posar-nos de forma positiva davant d'això? Sí, amb això tens raó, perquè realment quan falta algú, sobretot que estimem moltíssim, clar, ja només el fet de tenir aquell buit a dins del cor, no? I de pensar que el primer que pensem és ja no el tornaré a escoltar més, ja no el tornaré a veure més, no tornarà a entrar per aquí, la seva olor, sí. Però a mi el que m'agrada molt és pensar, o més que pensar és sentir, què m'emporto d'haver estat ell amb mi? Per mi això és no el que vindrà en el futur, perquè de fet el futur no ha passat. Llavors, què més dona el que ha vist o no ha vist o deixarà de veure? Però el que està clar és que aquella persona físicament no estarà més aquí. De què depèn que jo la tingui més present i em pugui agafar tenir una manera de fer més positiva? Doncs el pensar que la puc tenir dins del cor. Vull dir, jo li dono la importància que té amb l'amor que tinc, no? I què vaig compartir amb aquella persona? Ostres, quina fortuna per mi, no? Doncs haver compartit aquelles estones, no? I recórrer una cosa que costa molt, sobretot al principi, és l'àlbum de fotos i veure la seva imatge, no? Doncs jo penso que també és sanador. Quan abans m'hi enfronti, és igual que plori, doncs gasta 10 capses de Kleenex. I que bonic que va ser tenir-lo, no? I recordar i quins acudits explicava, o allò que feia que a vegades em feia enrabiar, i que divertit que era en el fons, no? Perquè ens unia d'alguna manera, no? I és sempre intentar rescatar això i permetre't, evidentment, doncs, pensar, sentir que aquella persona, doncs, la seva manca, la seva pèrdua és dolorosa, però dir, bueno, ara és un altre moment, i a partir d'ara ja comença un altre futur amb el record d'aquella persona, amb la seva memòria, però des de l'alegria. La plorem des de la pena, però després canviar-ho, no? I que bé que hagués estat amb nosaltres i què em va portar, no? Seguim, si et sembla, recordant a l'audiència i a nosaltres mateixos de quines maneres podem ser positius. Sí, doncs intentant veure el costat positiu de tot, que sempre hi és. Tendim a quedar-nos amb la part negativa, però com té un cas molt clar com aquest que has preguntat tu mateix, Sergi, no? Vull dir, quina és la part positiva de coses molt negatives i molt fortes, no? Un altre seria trobant l'equilibri entre el que ens esforcem i de quina manera ens recompensem. És a dir, jo estic fent un esforç molt gran, però potser no arriba al que jo voldria, a la recompensa que jo espero, però ostres, felicita't per això que has fet, dona't un premi. Jo què sé, volia córrer 20 quilòmetres i n'he corregut 10. Doncs molt bé, n'he corregut 10. Doncs ara, per celebrar-ho, no sé, doncs me'n vaig a menjar un plat de pasta o amb un amic, o per què no? I permeta't, doncs, aquest petit recompensa, si tu vols, o felicitació, o regal, doncs per això que has fet, encara que no hagis arribat a la teva fita, però has fet alguna cosa. Ostres, no et quedis amb falta, sinó què he fet. Això seria la part positiva, no? A una altra, proposant-nos també petits reptes i complint-los, no? Si veus que els 20 quilòmetres ja d'entrada et costen, doncs potser proven 10, i si no proven 5, i si no proven 2. D'aquesta manera et serà molt més fàcil i el fet d'assolir-ho, doncs encara en gaudiràs molt més, no? Mirant de canviar els no, que això tenim és molt difícil, per paraules i frases positives. Doncs en lloc de dir no puc, diu provaré, perquè el no sé si us passa, no? Però a mi, per exemple, jo vaig tenir una època de la meva vida que el no era pam d'entrada, no? I em vaig adonar que era un patró, vull dir, jo no em vaig adonar mai de que en el meu entorn hi havia persones molt estimades per mi que deien el no d'entrada, i jo, com que sempre ho havia sentit, doncs m'ho vaig fer meu, fins que un dia vaig dir, ostres, però per què dic aquest no d'entrada quan després canvio? I vaig fer l'esforç de no dir el no. Tot i que de vegades encara em surt, però bueno, no passa res, ja ha tornat a sortir. Ric, i apa, i fem el canvi, no? Ocupant-nos del moment present, això ja vam parlar, us en recordeu el programa aquest, en lloc de preocupar-nos, vivint aquí i ara, el que ha passat està, i el futur encara està per arribar, no? Doncs, bueno, amb el que hi ha ara, amb això faig, no?
identificant les creences que ens limiten o els patrons de conducta, com una mica com això que hem dit ara, no? Que no ens agraden a simple vista, no? Sovint ho fem nostre perquè ho veiem a casa o perquè, no sé, per exemple, hi ha gent que diu és que sempre és de casa a la feina, de casa a la feina, de casa a la feina. I de fet per què ho fas? I potser t'atures a pensar i dius, bueno, és que de fet a casa meva el meu pare sempre era de la casa a la feina, de casa a la feina, no? I no gaudia de res més i jo m'he fet meu doncs el fet de que ostres, he de treballar tot el dia i no plantejar-me altres coses, no? I quan te n'adones d'això, ostres, ho puc canviar. Està molt bé treballar, però a mi m'omple, perquè clar, una altra cosa és que tu t'ompli. A mi m'encanta treballar, meravellós. Casa, feina, per mi és el millor. Perfecte, endavant. Ara, si veus que estàs en una dinàmica que de fet no t'acaba d'omplir i que a la llarga et pot generar problemes, potser amb les persones que convius, doncs atura't i dius, és que això ho estic repetint, no passa res, tampoc hem de culpar l'altre perquè feia això. Aquell l'altre feia el que a ell, el que millor li semblava que podia fer, no? I aquest patró de conducta me l'he quedat jo, vale. Doncs canvi, no? Un altre abraçant les pors, en el sentit d'acceptar aquella por i agrair-la, perquè un cop jo reconec aquella por i accepto que està a la meva vida, jo des d'aquí la puc canviar. Sí? Buscant frases positives al llevar-nos, això pot ser un exercici molt interessant, no? Doncs, per exemple, quan et lleves al dematí, una frase positiva pel dia, la que sigui. No sé, per exemple, doncs, cada persona que em trobi li faré un somriure. I segurament per allà entremig hi haurà una persona que potser amb la que no em parlo gaire o no em cau gaire bé, però és igual. Jo li faré un somriure. I aquella frase me la faig meva al llarg del dia. Aquí ja estic intentant fer un esforç per ser una mica positiu. El mateix, i cada dia la podem anar canviant, o cada dia podem fer fins que em surti bé. És que a mi m'agradaria somriure més llargament i sense haver de fer la intenció, sinó que em surti sol, no? Doncs fes uns quants dies d'exercicis, no? Com quan dius, doncs vull fer planxes i en vull fer 100. Doncs primer hauràs de fer unes quantes, no? Un dia en faràs una, el següent 2 i així, no? Doncs jo què sé, m'aplico el fet, doncs al llarg del dia intentaré somriure a tothom que se m'apropi i li faré un somriure. Repassant amb la Montse Macanàs en el seu univers zen totes aquestes maneres d'intentar i d'aconseguir ser positius. Ens queden un parell de minuts que són els que hauríem de dedicar en aquell exercici quinzenal que fem, que ja hem convertit en una espècie de costum i d'hàbit. M'encanta, m'encanta. A més és que a mi m'agrada molt fer-ho, vull dir, gaudeixo moltíssim d'aquesta estona. Molt bé. Deixem que des del control de so en Gabriel Murga deixi anar aquesta música que ens acompanya durant aquests propers 2 minuts. Ja la tenim aquí. Molt bé. Doncs tanquem els ulls, ens assentem bé a la cadira o al sofà, repengem l'esquena sense deixar-nos caure, sinó que la sensació és que el nostre cap volca el sostre i un petit filet estira la nostra coroneta cap amunt i posem els palmells de les mans, si pot ser cap amunt, i deixem anar les espatlles i obrim el pit. I des d'aquí connectem amb la nostra respiració, inhalant i exhalant tranquil·lament, pausadament, fent que les exhalacions siguin un pèl més llargues que les inhalacions, gaudint d'aquest aire que entra, ens omple els pulmons i s'estén per l'interior de tot el nostre cos. Sentim aquest aire fresc fins la punta dels dits dels peus, la punta dels dits de les mans. La sentim per les cames, pels braços, pel tronc, pel cap, a dins de les orelles, dins de la boca, dins del nas i al darrere dels ulls. Respirem aquest aire fresc i pur que ens omple de llum, que ens omple d'actitud positiva i ens omple d'alegria, i exhalem llarg tot allò que no necessitem i que no volem. I seguim aquí una estona més, inhalant llum, inhalant actitud positiva i
i exhalant tot allò que no volem, que no necessitem i que no ens cal. L'Univers Zen de la Montse Macanàs, a mig matí, cada 2 setmanes, encara durant aquest mes de juliol, tindrem l'oportunitat del dia 30, si no m'equivoco, cloure aquesta temporada, un dia abans de final de mes, gaudint d'aquesta estona que tant ens reconforta. Gràcies, Montse Macanàs, t'esperem d'aquí 15 dies. Gràcies a vosaltres i fins aviat.